tenim davant un objecte excepcional. Observeu, és fusta. I no és habitual que es conservin objectes de fusta de fa 5.000 anys. La fusta és un material biodegradable, és a dir, que es descompon ràpidament per l'acció d'agents naturals. No obstant això, alguns jaciments neolítics com el poblat de la Draga, el Pla de l'Estany, gràcies a les seves condicions d'humitat, ens han permès conèixer la importància de la fusta en l'elaboració d'instruments quotidians i senzills com cistells, pales, arcs, pintes o bastons. Aquest mànec d'aixa de roure n'és un bon exemple.